Catalunya en Comú perd un dels seus líders més destacats, Xavier Domènech, que ha anunciat aquest cap vespre que abandona la política. Ho fa, diu, per motius familiars. Domènech era un dels dos coordinadors generals de la formació, juntament amb la batllessa de Barcelona, Ada Colau. Després d'haver estat cap de llista en dues eleccions generals i unes de catalanes, ara diu que toca deixar pas a noves persones amb idees fresques.